Hola artistes, com esteu? Com que hem tingut moltes peticions, avui en farem una. I farem aquest Pokémon, que es diu Dedenne, i que té poders elèctrics, i fa pensar força amb un ratolí. Vinga, comencem. Bé, començarem pel cap. Aquí li surten dues orelles. Ara repetim la mateixa forma per dintre. I ja tindrem la part interior de les orelles. Aquí igual. Primer fem la part de fora. I ara la mateixa forma per dintre. Ara situarem una mica el nas, la boca, i els ulls, que estan una mica inclinats cap a dintre. I tenen un brillo. Continuem la forma del cap. Fa pensar una mica en Pikachu també. Aquí té unes galtones des d'on hi surten uns bigotis que semblen antenes. Molt bé, doncs ara continuarem fent la forma del cos. El cos també és molt rodonet. I a la part del mig hi té les mans, amb 3 dits. Aquestes mans estan aguantant la cua. Fem així, ens imaginem que aquesta línia passa per sota i ve de darrere. Aquí igual, aquesta passa per aquí. Després quan ho pintem, per exemple, aquestes línies que es veuen, les hem de borrar. I la cua continua per la part de davant i acaba amb una forma com d'estrella, amb 5 puntes. I borrarem també aquesta línia. Ara acabem la forma de la panxa. Que començava aquí. Així. I finalment ens queden els peus, que també tenen 3 dits. Doncs ja el tenim. Ara només ens queda pintar-lo. I tant podem pintar-lo amb llapis de colors com amb pintures. Perquè veieu com queda, jo ja ho he portat preparat. I si ho pintem amb llapis de colors, pot quedar així, i en pintura, així.
Ja ho sabeu, escolliu quin us agrada més. Què tal? Avui teniu sessió doble i ara comencem la segona part. Avui farem un estil nou que jo li dic cap gros. I li dic així perquè el cap ocupa una part bastant important del tamany del personatge, a vegades la meitat, d'acord? Beni, ha quedat bé això? S'entén la idea? I tant, ha quedat molt bé. Doncs vinga, continuem. En realitat és molt divertit fer versions de persones reals o de personatges que t'agraden, però amb aquest estil. Jo m'ho passo molt bé. I avui farem el meu superheroi preferit, l'Spider-Man. D'acord? Doncs vinga, va, llapis a punt. Anem a fer un cap gros, que en aquest cas serà l'Spider-Man. I començarem pels ulls. Començarem per aquí, veieu, fem aquest, i llavors situem l'altre molt a prop a tocar. Ara sí. I llavors el cap, força gran i rodó, perquè aquest personatge no és estil realista, sinó que és molt deformat. Té el cap molt gran, quasi el cap ocupa la meitat de tot el personatge. Per fer les línies de les tranyines de l'Spider-Man, ara us explicaré com es fa. Segueix sempre un ordre. Això seria la línia dels ulls, per donar-li gruix. Podeu fer una miqueta així, també. I ara comencem sempre fent aquí una forma així, com si féssim un sol, de manera que, veieu, aquí queda així i aquí fem així. Aquí en canvi queda una línia central. Aquesta no és central, aquesta queda així i aquesta se'n va per aquí i aquesta per aquí. Si teniu això, ja en teniu prou. I ara situem aquestes així, com si es tanquessin, com una tranyina. Aquí en podem fer una altra. En fem algunes menys que les que posarien en l'Spider-Man més realista, d'acord? Perquè aquest personatge sempre són una miqueta més simplificats. Han de mantenir l'essència del personatge, però en simple. Llavors aquí, després el podem pintar, o el podeu pintar. Quedarà més bonic, en colors. Però jo de moment el faig així, en blanc i negre. Molt bé, ara podem fer un braç, que el farem així, en una de les seves posicions, quan va volant o saltant amb la lligat a la tranyina. Això forma part del vestit, veieu? Fa així, i aquí la podem tancar una cosa així, perquè s'assembli al real, però una mica més senzill. Aquest braç el té agafat o està agafant la tranyina. Per tant, aquí
aquí té la corda de la teranyina. I ara, les cames. Farem una cama aixecada per aquí, veieu? Diguéssim que vindria d'aquí, però com que és d'Spiderman fa aquestes postures una mica impossibles. Molt bé, ja tenim tota la forma del cos. Aquí anirà la teranyina del traje, la teranyina vull dir l'aranya. I ara fem les línies, primer aquestes. A les botes també. I després fem aquestes altres. Primer fem aquestes així llargues i després fem les curtes, que s'adapten una mica així. I aquestes també, així. Veieu que van lligades, Aquestes així. Ho podem resseguir una miqueta perquè ressalti més. Aquí, com que és la part de sota, ja fosqueixo. Si teniu ganes de posar-li una mica de... Jo pintaria després de vosaltres, però bueno, ara... faré així. Que serà com un simulacre. Però vosaltres el podeu pintar molt millor. Amb colors, Ja sabeu que és blau i vermell, Molt bé. Doncs aquí el teniu. L'Spiderman
Spider-Man capgros. La versió capgros. Aquí li podríem posar ombres. Depèn de les ganes que tingueu de treballar avui. També podríem enfosquir la part blava, veieu? Bueno, doncs ja el tenim. I no us oblideu de posar el vostre nom. Bé, ja tenim l'Spiderman en la versió capgros. Si us atreviu, a més de l'Spiderman, podeu fer la vostra versió capgros del vostre personatge preferit, real o de fantasia. Per cert, avui tenim una bona notícia sobre el coronavirus. Però més que explicar-vos-ho, us ho ensenyarem. Covid! Que ets per aquí? Vine! Mira què tinc! És l'hora de berenar! Vine! Vine! Covid! Covitet! Vine! Sense por! Vine! Mira, ja el tenim aquí. Mira com li agrada. És maco, eh? És mono. I ja que hi hem de conviure, va més ser amics. I tant. Pobret. T'agrada, eh?